Hola a totes i tots. Benvinguts a aquesta visita virtual a la Casa Penya. Esta és una iniciativa dintre del programa d'educació ambiental online que està fent Acció Ecologista Agro amb l'Ajuntament de Sagunt. Vist que amb la situació del confinament provocada que sabem tots, pel Covid-19, no podem fer la visita in situ, no, la gent no pot vindre i nosaltres tampoc podem anar a obrir-la. Així que aprofitem la tecnologia per portar la Casa Penya a les cases de la gent, ajudant-nos d'esta finestreta que és la webcam. Bé, avui volia situar a tots vosaltres dintre del que és la Marxal d'Almenara, en la seva formació, com es va formar, i els diferents ambients que té la Marxal d'Almenara, els ecosistemes que estan presents, els biotops, i la seva importància, la funció de cadascun d'ells i com es relacionen uns amb els altres, que és una de les qüestions més importants quan parlem d'ecologia, la relació entre els diferents ecosistemes, que és una de les coses que moltes vegades no tenim presents, que el medi ambient, la natura que s'envolta, no està a part de nosaltres. Ara, amb aquesta situació del confinament en la que estem tancats a casa, que només podíem, avui no perquè la gent ja ha començat així, però fins fa no res, només podien gaudir de la natura anant a la finestra, a la terrassa, al balcó i mirant el que passava, mirant les plantes, mirant el cel. I ens hem adonat que la natura està així, al costat nostre, que les plantes estan pels camps, pels jardins, que els insectes, les aus, els mamífers estan al voltant nostre, que quan nosaltres ens hem amagat a les cases, els animals s'han apropat i d'això molta gent se n'ha adonat ara. Si n'hi ha animals així, si n'hi ha bitxos, si n'hi ha raboses, no sé, s'ha vist de tot però això no vol dir que no estiguin abans. Estan, tenen menys por i per això s'apropen, i això per una banda, i per l'altra nosaltres tenim més temps per estar mirant tot això que passa al nostre voltant. Bé, aquesta introducció és només per dir que la natura, els ecosistemes, no estan fora de la societat humana. Vull dir que és la societat humana la que està dintre de la natura, fent construccions, transformant el paisatge i nosaltres convivim. El que passa entre els diferents ecosistemes ens afecta a nosaltres i el que fem nosaltres afecta als ecosistemes. Bé, vaig a començar ensenyant-vos, a veure si me deixa entrar. No sé si veieu bé. Sí, jo sí. Val. Si veieu, el mapeta que s'obrirà ara. El veieu? Sí, sí. Sí? Molt bé. Bé, això és una vista general, el mapa actual de tot el territori en el que està comprès la Marxal d'Almenara. Com veieu, ara vaig ampliar un poquet. No sé, les ampliacions, les veieu bé? Sí. Val. Bé, com veieu, dintre de la Marxal d'Almenara no és només el terme d'Almenara, sinó que comença a Moncofa, continua per Xilxes, la Llosa, després va a Almenara, té així un trosset de Benavites, un trosset de Quartell i finalment Sagunt, que és on està la Casa Penya. Molt bé. I que és un tamany considerable. Bé, però este tamany
que coneixem ara, aquest paisatge que coneixem ara de la Marxal d'Almenara, que té diferents ambients, que després entraré a explicar els diferents ambients, això ha sofert tota una sèrie de transformacions perquè fa milers d'anys aquest paisatge era completament diferent. Nosaltres estàvem sota l'aigua. Veieu el mar Mediterrani? Doncs el mar Mediterrani entrava, tota la zona costanera estava coberta d'aigua del mar. I així van tindre un procés, a veure... Bé, aquest és el procés de formació de l'Albufera de València, però que també se'ns serveix per explicar la formació de la nostra Albufera, perquè la zona nord del Palància, la que està a la Marxal d'Almenara, i que vos estava dient que això era mar, estaven sota la mar, també va patir un procés similar. En què consisteix el procés? Mireu, d'una primera fase. Els rius, veieu, els rius arrosseguen material. Hello. Sí? Jo continuo veient el mapa de la Marxal d'Almenara. No sé... Sí, igual. Pensava que no havies canviat. A veure, espera. Deixa de compartir això i ara torna a compartir. Molt bé. I ara suposa que apareixerà ja el que vull ensenyar-vos. Molt bé. Ara el veieu? Sí. Ara sí. Molt bé. Mireu, en la primera fase, veieu, la línia de costa estava més endins. I els rius que transportaven material, perquè la força de l'aigua va arrossegant pedres, arrossegant sorres, sediments, i tot això va a la mar. Què fa una vegada tot això està a la mar? Doncs les corrents marines van arrossegant tot el material i el que passa és que se va acumulant en les zones amb menys fondària. Això fa que al llarg del temps aquestes acumulacions facin que els sediments puguen eixir fora de la superfície de l'aigua, formant en principi illes, veieu, illes, i després aquestes illes es van connectant formant una restinga. Veieu? Una barrera que va tancant una zona de costa. Una vegada el procés es completa, tenim una albufera, que és un llac d'aigua salada tancat per una restinga. Molt bé. Aquest és el procés que també l'Albufera de València la coneixem tots, però n'hi ha més albuferes al Mediterrani. De fet, al sud de França, des de Perpinyà fins a la desembocadura del Ròdano, podeu veure diverses d'aquestes albuferes que són prou grans. La nostra ha desaparegut completament, però el que en un principi va ser un procés geològic, com va ser de formació per arrossegament de sediments i l'acció de les corrents marines, va entrar després en acció l'entrada d'aigua dolça que d'on venia? De les muntanyes també, però que entrava dins del llac de forma subterrània. Perquè la muntanya nostra, la muntanya mediterrània, i que també això passa al sud de França, que comparteix la mateixa característica, són muntanyes càrstiques. Això vol dir que és de pedra caliza, que és molt permeable a l'aigua. Aleshores, l'aigua el que fa és que va entrant amb la pluja i la neu de les muntanyes per les pedres, se va entrant de manera subterrània. I per on va eixir tota aquesta aigua que entra de forma subterrània? En la part més baixa, que és la zona costanera. Si aquesta part més baixa està coberta, com en el cas de l'Albufera, d'aigua salada, el que fa és que va entrant aigua dolça a poc a poc,
En aquest procés, este llac d'aigua salada va perdent gradualment la salinitat, tot i que mai desapareix aquesta salinitat. La salinitat de les albuferes i de les marjals de costa sempre està present i sempre n'hi ha un grau major o menor de salinitat. N'hi ha una espècie d'au que és indicadora de la presència de sal en les aigües, que és el flamenc. El flamenc el que fa és alimentar-se d'uns xicotets camarons que viuen en aigües, són halòfils, viuen en aigua salada. Aleshores, d'estos camarons xicotets, treu el seu color rosa. El pigment rosa de les plomes del flamenc va per acumulació al llarg de la seva vida de menjar aquests éssers. Aleshores, on veieu flamencs alimentant-se, això vol dir que n'hi ha sal, perquè aquests organismes viuen on n'hi ha sal, com és el cas de l'albufera i també com és el cas de la marjal d'Almenara, on al llarg de l'any no és difícil veure flamencs, tot i que no crien així, però sí que es veuen, paren així a alimentar-se. El procés continuà després de que l'aigua començara a perdre la salinitat, entra en acció els humans. Què fan els humans? Doncs van aprofitant el terreny al voltant. Primer, van guanyant terreny a l'albufera per a pasto del ramat, de vaques, de cavalls. I després van a començar a cultivar al voltant. Al principi cultivaven per la zona cultius de cereal de secà i després ja va entrar el cereal de regadiu. De tot això farem extensament una explicació de com entrar el regadiu, perquè principalment va ser el cultiu d'arròs el transformador tant de l'Albufera de València com de la nostra, la finca Penya. El resultat final amb el cultiu de l'arròs és que en el cas de l'Albufera és que va reduir molt, com veieu així, la reducció del tamany original del llac fins a el tamany actual, però és que així a la marjal d'Almenara va significar la desaparició completa del llac. Així va desaparèixer el llac, però tenint constància que hi havia un llac. De fet, els romans, en època dels romans, dels fenicis, de quan es feia, així era una zona comercial, que de fet es portaven l'oli, el vi que se feia així, les ametlles, els productes de la zona, s'exportaven i tenien un port que on està actualment la muntanyeta d'Almenara, sabeu que al costat dels estanys d'Almenara ja comença la muntanya i darrere hi ha una pedrera. Doncs ahir n'hi havia un port. Hi havia un temple de Diana. Un temple de Diana dedicada a la diosa Diana i els romans anaven amb els seus galeres, anaven fins allà. Quan es va descobrir això? Doncs fa uns anys, i això ho explicava Enric Amer, fa uns anys va haver una gran sequera, tan gran, que els estanys d'Almenara van perdre completament la seva aigua. Aleshores, es va poder veure el fons i n'hi ha gent que va anar allà al fons de l'estany a veure què trobava. I entre les coses que es van trobar n'hi havia els restos de ceràmica romana, vull dir, d'àmfores i productes d'aquesta època de romans de quan feien comerci. Al sud del Palància, en la zona del Grau Vell, també n'hi havia un altre port. Este port sí que estava al costat de la mar, però n'hi havia una canalització que arribava fins a Sagunt. És dir, que tot això era molt diferent fa 2 mil·lennis de com el coneixem ara. I la transformació, una vegada entra l'home en escena, del paisatge va ser molt més ràpida en aquests processos
geològics que estic parlant. Primer els geològics de formació de les muntanyes, que són llarguíssims, i després el de l'erosió dels rius i el transport sedimentari, que són llargs, són de milers d'anys, però són molt més ràpids que els geològics. I quan entra els humans, la transformació és brutal. Ja coneixem nosaltres la capacitat que té l'ésser humà de transformar el seu paisatge amb l'agricultura, la indústria, la urbanització. Tot aquest és el que ja coneixem, la nostra realitat de lo que és la zona de la Marxal d'Almenara. Bé, i ara volia explicar un poquet els diferents ambients que tenim a la Marxal d'Almenara. Primer, el que vaig a fer és, perquè no es donen problemes, vaig a obrir per ací, vaig a obrir per ací la part on està especificat cada ambient i ara per compartir. Hello. Sí. Una coseta. Sí. No sé si t'apareix un rellotge, un compte enrere. Sí, 5 minuts. Sí, t'ho dic perquè en teoria no sé si se'ns tallarà el vídeo. No ens havia passat encara això. És perquè ho tingués en compte. Si ens passara, el que podem fer és que estem connectats, tornes a obrir la sala de reunions i des del mateix enllaç tornem a entrar, a veure si ens permet fer-ho així, perquè en principi ens ha aparegut altres vegades, però no així el rellotge del compte enrere, però que hauríem de poder continuar la visita, però per si de cas. Molt bé. Fas l'explicació dels ambients i jo penso que això es talla i torna a obrir la reunió. O sigui que si passara això. Pedro i Rafa, ho teniu en compte, no? Sí. Ara en 5 minuts es talla i jo torno a obrir la sessió. Si se talla, que igual no arriba ni a tallar-se, però bueno, per si de Fa cas... l'efecte que podria ser la gravació. Podria ser que el que es talla és la gravació. Sí, és veure què passa. Sí, ara ho veurem. Bé, veieu el que estic en les imatges de compartir? Sí. Bé, així vaig a explicar un poquet els diferents ambients que n'hi ha actualment a la Marxal d'Almenara, que és el que fa, el que li dona aquesta riquesa que va motivar que fa 2 anys ja va entrar en el llistat Ramsar com una zona humida d'importància internacional. El Tractat de Ramsar es va signar als anys 70 i és l'únic tractat internacional que gira al voltant d'un ecosistema, que és el de les zones humides. Això és per parlar de la importància que té la Marxal d'Almenara. Per què? D'on li ve aquesta importància? Doncs de la seva varietat d'ambients. Bé, us he parlat mínimament dels estanys, els estanys d'Almenara, que és un dels llocs de tota la zona de la Marxal d'Almenara on hi ha més profondor, més fondària d'aigua, i és per una de les zones on brolla els ullals amb aquesta aigua dolça que se filtra en la roca de muntanya dalt i que va eixir així. I així tenim l'ullal de Cabanilles, que és el que alimenta els estanys, una de les fonts que alimenta els estanys d'Almenara. I molt a prop d'ací tenim l'ullal de Quartons, que està al terme de la Llosa, però molt a prop dels estanys. Bé, al nord dels estanys estan els arrossars, que encara existeixen i que s'estan cultivant, els arrossars de la zona de la Llosa i Xilxes. Són els únics arrossars que queden a la província de Castelló. I és una extensió prou considerable. És una de les zones més agraïdes per anar a veure pardals, perquè així, sobretot els mesos d'hivern, s'acumulen milers. Molt bé. Després tenim les platges. Platges que en la zona sud encara conserven una zona de muntanyar, un cordó dunat, i a la part nord, quan ens anem cap a Almenara, la Llosa, Xilxes, ja la zona de dunes desapareix per platges de pedres.
I això d'esta dinàmica pot ser, parlem després, si això se talla en la segona part. Després tenim els assagadors. Un assagador és un camí agrícola, un camí de ramat, que en castellà coneixerien com a canyada, que és per on baixava el ramat de les muntanyes a la costa i viceversa. Són camins de trànsit. En el cas dels nostres assagadors tenim dos prou importants, que són l'assagador de Quartell i l'assagador de Benavites, que van en paral·lel a sèquies també prou importants. Què té de particular aquesta zona? Doncs que són prou boniques perquè te porten des de la zona de cultiu de tarongerars cap a la Marxal i en aquest trànsit vas per un túnel, veieu, d'arbres, que són quasi tot oms negres, també n'hi ha moreres, i que a partir d'ara, ara ja estaran frondosos, ara serà una meravella passar per així. Després tenim els paisatges agrícoles. Quina característica té el paisatge agrícola així? Són paisatges, són cultius de melons, meló d'Alger, tomate, que són cultius de primavera-estiu. La collita se fa a l'estiu, a finals de l'estiu, i durant tot l'hivern tot això està inundat, que és una de les característiques especials que tenen aquests camps. Per què s'inunda? Per atenuar, per una banda, la salinitat que entra de la mar, que està molt a prop, i per l'altra, perquè tots els nutrients que van creixent en l'aigua els mesos d'hivern, quan se buida això d'aigua, van a la terra. Després, aquesta terra se treballa, es fangueja, i això